seient és que quedeu, portem mitja hora de retard, però que això és normal. I comencem de seguida. Un momentet, en el control no trobo el comandament. Espera, ja el tinc aquí. Bé, bon dia a totes, bon dia a tots. Reviu el bosc és el relat de 30 anys de treball per la recuperació del bosc autòcton a Ontinyent, de mans de la Colla Ecologista d'Arrel. Reviu el bosc Lab és un experiment. Never ever done before. No sabem què resultarà. Reviu el bosc Lab és la confluència de la restauració d'hàbitats degradats, el turisme sostenible i el suport a l'economia local. I la nostra missió avui és fer que la jornada no resulti indiferent a ningú. Que quan arribeu a casa, siga bé per a bé o per a mal, tot el que heu viscut avui us faça reflexionar i us faça pensar. I que a partir d'ara, els que no els coneixíeu abans, ens porteu en el vostre cor d'ara endavant. Bé, jo, primer, agrair la presència de Diego Marín i Fabra, director general de Prevenció d'Incendis, de la Conselleria d'Agricultura, Emergència Climàtica, Transició Ecològica i Desenvolupament Rural. També a Francesc Xavier Quesada i Ferre, director general de Medi Natural. També a la regidora coordinadora de l'àrea de política de gestió de política econòmica, sostenibilitat i ja està. També agrair la presència de José Antonio Franco i Vila, que és funcionari és cap de serveis d'estudi de la Conselleria de Medi Ambient. Esperem l'arribada de Natàlia Enguís Martínez, que és regidora coordinadora de l'àrea d'Igualtat i de Gestió Oberta. Excusar la presència de la secretària autonòmica d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Treball i Comerç i Treball, la Rebeca Torró i Soler, per malaltia, i crec que ja està. I bueno, ara Artemi. Bé, nosaltres, col·lectius com nosaltres, que som petits, la manera de ser més grans és a partir de teixir una xarxa de contactes. Doncs en aquest teixir la xarxa, Artemi és un nòdul important. Artemi és capaç de seure a sopar amb Pep Jimeno Botifarra i al mateix temps presentar-te a un fum de gent, entre els quals a Ricardo. Ricardo fa 30 anys jo li vaig vendre una samarreta molt bonica d'un eriçó d'un col·lectiu que s'anomenava Capità Caldecarma. Va ser els orígens del nostre col·lectiu. I 30 anys després el vaig trobar a una taula gràcies a Artemi. Agrair la presència de Geograns. Agrair també la participació de Ximo Pietro, dels restaurants Sens i La Cuina d'Ontinyent, gràcies al qual ell ha fet possible
la mediació amb la Junta Corregier, amb Rafa Cambra i amb Filoxera. I a més, amb Ximo, penso que compartim la sensibilitat pel territori i per la gent que l'habita. Agrair a la Junta Corregier, que solucionarem, la seva disposició. Agrair a Emma, la comercial, una persona simpaticíssima, que ens ha facilitat moltes coses. Agrair també a Rafa Cambra, perquè a l'inici del dinar presentarà el seu projecte de viticultura. I agrair també a Filoxera, mans de Pilar Estebre, Joan Llobell i el tercer no me'n recorde. I, bueno, com aconseguir un tapet verd i no acabar-se dia? Resulta que les restauracions forestals, plantar arbres en el nostre medi, és una tasca molt complexa, pel que explicaré després. I això fa que molts col·lectius comencen a plantar arbres i amb el temps acaben exhaurits de veure que no prospera res, que tot el que es planta acaba secant-se. I això porta a la frustració i fa que molts col·lectius acaben abandonant. Nosaltres tenim la sort de poder dir que el treball que s'ha fet en aquest temps ha donat els seus fruits, els arbres han arreglat i ara tenim la sort de poder caminar a l'ombra d'aixos arbres que hem anat plantant durant aquest temps. Ma mare, quan vaig començar, em deia que si necessitava diners que li demanava un xoc. Afortunadament, mai he tingut necessitat de demanar-li diners a un arbre. Però els arbres al final han acabat sent una part important de la meva vida i de la resta de companys. I bueno, avui és un dia per a commemorar aquests 30 anys de treball, afortunadament envoltats de molts amics. Hi ha gent del CIM, del Centre Integral de Muntanya, és gent que d'una o altra manera ha estat lligada al nostre col·lectiu. Companys de l'Institut on treballen, en el 26 la Misericòrdia, companys de batalla, la gent d'ADN, companys de Facebook, sabeu que soc Ferran Bosdiu, una petita història. I, bueno, per als que no em coneixeu, jo soc enginyer tècnic industrial, treballo de professor de tecnologia en l'Institut de València, el 26, en la Casa de la Misericòrdia. Coordine l'àrea de restauracions forestals de l'Arrel, soc membre cofundador de l'Arrel i, a més, soc membre d'Acció Ecologista Agro, entitat a la qual represente en la mesa forestal i en la comissió de seguiment de la llei de patrimoni arbori monumental. Què més? Doncs nosaltres no tenim cap recepta màgica a l'hora de plantar arbres. Tingueu en compte que no estem plantant en un jardí, que els arbres no tindran aigua a disposició, que els arbres hauran de suportar les condicions del nostre medi. Per tant, no serà una tasca fàcil. I davant d'això nosaltres no tenim cap recepta màgica. L'èxit del nostre treball es basa en l'esforç continuat i en la tenacitat. No hi ha altra. Si vols plantar un arbre, és tan senzill com cavar fondo. Fondo, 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 fondo. No hi ha altra. I arribem a aquesta foto, que per a mi suposa molt. Aquesta foto és del 2014. Ha sigut fins ara la tardor més bonica que hem tingut. I la foto anterior és de fa un parell de mesos. Si observeu este freixe de flor, que arriba fins ahir, el 2014 arribava fins ahir, i fa 2 mesos arriba fins ahir. Així que fins ara tot ha anat molt lentament, però a partir d'ara tot, la velocitat augmentarà moltíssim. Doncs a partir d'ara les arbres creixeran molt més. Bé, aquest és l'esquema
l'esquema de la presentació que seguiré. Primer parlaré de la història del col·lectiu i també faré unes consideracions prèvies que jo crec que són importants per a posar en context la presentació. Després parlaré sobre restauració ecològica i les mesures que nosaltres hem implementat, sobre què fem per a donar a conèixer el projecte, sobre els recursos que utilitzem, sobre col·laboracions amb altres entitats, sobre qüestió del territori i per últim parlaré sobre incendis forestals. Perquè en moltes ocasions a nosaltres ens criden per a fer presentacions després de patir un incendi forestal. De fet, aquesta sala nosaltres l'hem omplert només en dues ocasions. Avui i en 2010, després de patir un incendi forestal. Clar, el dia d'avui per a mi és més important perquè quan hi ha un incendi forestal, la gent, amb el calor de les brases encara viu, doncs és molt fàcil de mobilitzar. Però avui, sense que hi hagi hagut cap incendi forestal, el fet que prop de 200 persones vinguin a Ontinyent a conèixer, jo penso que suposa molt. En 1989, un grupet dins del grup d'escoltes d'Ontinyent, Màrqueting 167, estem parlant de 10 xavals, entre 16 i 17 anys, es reuniren per a crear un viver forestal i realitzar reforestacions. Això va ser en desembre del 89. En gener del 90 comunicàrem als nostres companys de l'institut i creàrem el col·lectiu Colla Ecologista Capità Cap de Canoa, que era un personatge d'una sèrie de Canal 9 que anava vestit amb un mono verd i portava una canoa en el cap i pretenia salvar el món de la desfeta mediambiental. Doncs estiguérem així un parell d'anys i després en el 92 ens integràrem en el centre excursionista d'Ontinyent, on hi havia un grup que s'anomenava Lluerna, que ja feia aquestes tasques. I finalment en el 95 prenem la independència i constituïm el col·lectiu amb el nom actual de Colla Ecologista a la Terra. La primera imatge corporativa que farem servir va ser aquesta, la canviarem en el 2014 per aquesta altra, quan complirem el 25 aniversari. Totes dues són obra d'un dissenyador de cotxes que treballa per al que era el grup Volvo, que finalment ha acabat comprant un grup xinès, per suposar. El nostre col·lectiu està dins de la plataforma Bosc Viu, que agrupa una quarantena de col·lectius del País Valencià que pretén defensar els ecosistemes forestals. I també pertanyem a Avinença, que agrupa a totes les entitats que fan custòdia del territori al País Valencià. Posteriorment, amb els anys, es va afegir més gent i encetaren noves línies de treball, com és l'Ecofòrum, que és un centre de documentació ambiental, el grup Stop Cremes, que pretén eliminar el costum de cremar les restes agrícoles i de jardineria. Tenim un grup que promociona i recupera l'horta d'Ontinyent en 3 punts diferents, amb uns 80 usuaris. El banc de llavors de la Vall d'Albaida també es troba dins de l'arrel. I per últim tenim un grup que s'encarrega de fer educació ambiental, en el qual, entre altres coses, hem organitzat la Plega Ecologista del País Valencià Carrícola, que s'ha celebrat fins fa 2 o 3 anys amb moltíssim èxit. La gent que ho organitza s'ha pres un descans i esperem que ben pront es pugui reprendre aquest projecte tan bonic i engrescador. I, per exemple, fa qüestió d'un mes es va celebrar en aquest mateix lloc el Montmau, que és el Festival de Cinema Mediambiental d'Ontinyent. Doncs, per a posar en context la presentació, hem de veure d'on venim. A la imatge podem veure un gravat que representa l'arribada de Sant Carles en 1864. Tenim una imatge de la ciutat d'Alzira, va ser una inundació devastadora. Després d'aquesta inundació es
es va encomanar un treball a l'enginyer de forest Miquel Bosch i Julià per a que intentara esbrinar les causes de les inundacions recurrents del Xúquer. I ell arriba a la conclusió que les capçaleres del riu Albaida i del riu Xúquer estan profundament deforestades. Les seues descripcions són molt elocuents. Diu, en la región montana que hemos recorrido sería un error creer que el monte ha sido reemplazado por el cultivo. Conviene repetir mil y mil veces que ordinariamente el monte ha sido transformado en un desierto. Estem parlant de principis del final del segle XIX, principis del segle XX. Però no només això, sinó que Cabanilles, 100, 200 anys abans, también los pastores, las más veces para lograr mejores pastos y algunas por malicia, quemaban y destruían en una noche los vegetales. De tot això són testimoni les imatges que tenim de principis del segle XX. Esta és la zona de Gamellons, per on passarem avui. En 1910 la podem veure totalment deforestada, en el 2002 la veiem així. Avui dia està millor. I aquesta zona que no té arbres és perquè es va cremar en 1979. Esta és una imatge de la ermita de Santa Anna d'Ontinyent. Al fons tenim la Serra Grossa, podem veure que no hi ha ni arbres ni arbustos. Esta és una imatge del barranc de Bocairent. Este és el Pou Clar. El Pou dels Cavalls, en el Pou Clar, podem veure un ramat de cabres. El barranc de Bocairent, el rimat del barranc de Bocairent. D'acord? Això pel que fa al futur immediat. Al passat immediat. Pel que fa al futur, considerem que és fonamental que s'implemente una mesura com la que Ricardo Almenar en el seu llibre El bosc protector esbossa. I és que els propietaris forestals, siguin privats, siguin públics, haurien de cobrar compensacions pels serveis ecosistemes que les seues masses forestals estan produint i dels quals tots ens estem beneficiant, com és la producció d'aire net, la subjecció de sol fèrtil, etc. D'acord? Aquesta mesura seria interessant, especialment en el cas del País Valencià, perquè el País Valencià està profundament desequilibrat. La majoria de la gent viu al litoral i tenim l'interior despoblat i deprimit. Aquesta mesura seria una forma de transferir fons des del litoral fins a l'interior per a promoure el desenvolupament rural. De fet, Ricardo ahir em va enviar un missatge dient-me que el nou govern estatal ja està contemplant mesures d'aquest tipus. D'acord? Així que penseu que en el context actual de globalització, les produccions del bosc, que eren importants fa 100 anys, ja no ho són. Ni la fusta té preu, ni la resta de productes té preu. Pot donar solució a unes poques famílies, però mai pot ser motor de desenvolupament d'una comarca. D'acord? Així que les solucions de fa un segle ja no són vàlides avui en dia i hem de buscar noves solucions. I considerem que aquesta seria una manera bona de tirar endavant. Ricardo sempre posa com a exemple el cas de l'Ajuntament de Sinarca. Tots els anys rebria 1 milió d'euros simplement per tindre terreny forestal. I aquests diners es podria invertir en la gestió, en fer gestió forestal. Perquè es tractaria d'establir una escala de manera que com millor siga l'estat de conservació de les teves masses, més diners rebries cada any. I d'on són aquests diners? Doncs a través d'impostos finalistes que graven el consum d'aigua i l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. Estem parlant, per exemple, d'un cèntim el litre de gasolina. I voldria també retre homenatge a Carles. Carles, disculpa, però aquest és el preu que s'ha de pagar quan un està major, que està sotmès a que li facin homenatges. Carles és un referent de l'ecologisme valencià. Nosaltres compartim la visió que té Carles sobre el bosc
També agrair el treball dels companys de la Comissió Forestal d'Acció Ecologista Agró. I quan nosaltres començàrem, el moviment ecologista valencià estava agrupat entorn a la Coordinadora per la Defensa del Bosc. Nosaltres participàrem de les accions que encetaven, això fa 25-26 anys. Molt bé, per restauració ecològica entenem un conjunt de mesures que el que fan és acompanyar els processos de regeneració natural. No es tracta d'arribar, fer fora tot el que hi ha i implementar un nou ordre, sinó que la natura marca el ritme i nosaltres acompanyem aquesta transformació. Intentem accelerar-la. El que volem és recuperar el bosc autòcton i el nostre bosc s'anomena bosc escleròfile. Escleròfile és una paraula que significa de fulla dura i és perquè moltes de les plantes del nostre bosc tenen les fulles dures com a estratègia per a suportar les condicions de l'aigua. I esperem que els nostres arbres arriben a ser grans com este roure del barranc dels Horts i que es facin tan bonics com este auró d'una serra, de la serra d'Albert. Quan parlem de boscos sempre parlem dels boscos del nord d'Europa, però és que resulta que els nostres boscos són molt més complexos i són preciosos i hem de recuperar-los. I este és un orquillentí, és un roure de fulla petita, aquests boscs que queden, és un senyor arbre i fins fa no res, on tinguem podien quedar, no sé, 40 roures, com a molt. I ara, gràcies al treball de la RAL, podem parlar de centenars, de prop d'un miler, només de roures. Parlem de boscos amb molta lleugeresa. Qualsevol cosa li diem bosc i no hem de confondre. Si mirem el diccionari, formació on predominen els arbres, però no hem d'oblidar que els arbres són acompanyats per altres estratis, arbustius, herbacis, lianes. No hem de confondre una simple explotació forestal, una arbreda, amb un bosc. Tots els arbres són importants, però hem de dir a cada cosa pel seu nom. Un bosc és un ecosistema caracteritzat per un biòtop, el conjunt d'elements inerts, temperatura, llum, biocenosi, conjunt d'elements vius, animals, plantes, microorganismes, i una sèrie de relacions que s'estableixen entre tots els elements del biòtop i la biocenosi. Com a exemple, les micorrizes que s'estableixen entre les diferents plantes. És important recuperar el bosc? Doncs sí. Per què? Aquestes són algunes de les funcions que desenvolupen els boscos. És un reservori de biodiversitat. Suposen corredors per on es desplaça la fauna. Ens protegeixen front a riscos naturals, per exemple, allaus en zones d'alta muntanya o inundacions. Milloren la qualitat de l'aire, protegeixen el sol, regulen el clima, són reservoris de carboni. I això hauríem d'afegir el component emocional. Quan anem al bosc ens trobem al bosc. I aquest és un esquema de successió vegetal primària. Un bosc no apareix del dia a la nit, sinó que comencem en la roca, que és col·lonitzada per líquens i molses, que desfan la roca, a partir de l'arena es apareixen herbes anuals, després arbustos petits, els arbustos cada vegada estan més grans, arriben espins, i després d'espins, en moltes ocasions al nostre país, els pins no formen boscos, són un element més d'esta successió vegetal. I allà on sigui possible, hem d'afavorir la transferència entre la pineda, la transformació de la pineda, i la formació de frondoses. I aquest és l'esquema de successió secundària. És a dir, si es produeix una pertorbació com un incendi forestal, doncs tot més o menys torna a començar. Plantes herbàcies, bé, doncs, a l'hora de realitzar revegetacions, podem actuar en qualsevol dels estadis d'aquesta successió. Nosaltres, com que tenim predilecció per les espècies més exigents,
Doncs hem de treballar en aquest espai, entre la màquia i la pineda. Les nostres espècies, la majoria d'elles, no les podem col·locar en llocs molt exposats. No estem utilitzant primocolonitzadors, que serien els que s'haurien d'utilitzar en aquestes fases incipients. I nosaltres començarem plantant arbres, però amb el temps se'ns adonarem que restaurar els ecosistemes no és només plantar arbres, sinó que això ha d'anar acompanyat. Nosaltres fem reforestacions, gestionem un viver forestal, però també realitzem tasques de silvicultura. Ara bé, silvicultura és tot, plantar arbres també és silvicultura. Però així, en silvicultura, he posat tot allò que significa retirar vegetació, perquè a vegades també és convenient retirar vegetació. I parlarem de podes, tartarides i d'eliminació d'espècies exòtiques invasores. I per últim, com a mesura de suport a la fauna, parlaré d'instal·lació de caixes. I l'arrel, al final, acaba sent un mosaic d'actuacions, com demostren aquestes imatges. Podem veure la gestió del viver, la plantació d'arbres, l'eliminació d'islands, etc. Molt bé. Passe a parlar sobre les tasques espontàniament es va cobrir de vegetació. En el 79 aquesta zona es va cremar i nosaltres, després, entrem en escena en el 93-94. Comencem a plantar primer roures, després freixes de flora, roses, tota la festa. Doncs, els arbres que veiem en primer fons, que són un auró, un freix de flor, un roure, un altre roure, un altre auró, que avui en dia tenen 2, 3, 4, 5 metres d'alçada, amb el temps acabaran substituint els pins que veiem al fons que tenen fins a 20 metres d'alçada. D'acord? En un procés completament natural. Si nosaltres no intervenguérem, el sistema acabaria realitzant aquesta transformació. Nosaltres, com ens interessa guanyar temps, anem a accelerar aquest procés. Si volem plantar arbres, no podem oblidar les característiques del medi. I les nostres masses forestals s'assenten sobre terrenys somers i pedregosos. I això ho hem de tindre en compte. Si hem de fer un clot profund, de mig metre de profunditat, només ho podem fer en comptats llocs. D'acord? Pràcticament, diguem-ne, jo què sé, el 95% del nostre territori no hi ha sol, molt perdut. I també no podem oblidar que el clima mediterrani es caracteritza per tindre estius càlids i secs i tindre una gran irregularitat en les precipitacions. El mapa representa l'índex, la relació que hi ha entre l'any que més plou i l'any que menys plou. I en la nostra zona està al voltant de 4. Això suposa que les precipitacions al nostre lloc oscil·len entre 250 litres per metre quadrat i any, un any que plou poc, i 1.000 litres per metre quadrat i any, com per exemple enguany. Clar, quan cauen 250 litres no es pot fer res i el que fem és suspendre les reforestacions. A nosaltres ens resulta un esforç considerable traure els plançons i no podem plantar-los de qualsevol manera. Hem d'assegurar-nos que arrelen i que tinguin èxit. I quan cauen 1.000 litres, perfecte. Però és que hi ha zones del País Valencià on aquesta relació és de quasi 8, com és la zona de les Marines. Per a recuperar el bosc ho farem a través de dos objectius secundaris, com és l'augment de la biodiversitat i l'augment de la resiliència. Aquestes són totes les espècies que hem utilitzat i a aquestes hauríem d'afegir Vespilus germanica i Pistàcia perennitus. Doncs, cada un d'aquests arbres mereix una història, són arbres preciosos, són molt nostres i tot l'esforç que es faça per a recuperar-los és poc. La carrasca és l'espècie més complicada amb diferència d'establir, la roser, l'auró,
el mascull, l'aranyoner, són espècies arbòries i arbustives. La moixera. És important, en l'estratègia que seguim, la utilització d'espècies que el peix, d'espècies que produïsquen fruits carnosos, perquè explicaré bé. El roser, la sabina, el gironer, la noguerola, el tamariu, fullaceta i alga. Aquestes tres últimes espècies ens les va facilitar el CIEF, que és el Centre d'Investigacions i Experimentacions Forestals. Són espècies de ribera. I el segon objectiu és l'augment de la resiliència, i això ho fem plantant espècies rebrotadores, com aquestes coscolles que 4 mesos després lluïen aquest aspecte. Segons el tècnic, després d'un incendi forestal, el període crític es troba entre l'any i els 2 anys després de l'incendi. És quan hi ha risc d'erosió. Després, la vegetació recupera i aquest risc d'erosió pràcticament desapareix. Quan començàrem, pensàvem que cada any plantaríem en una xicoteta parcel·la i 30 anys després hauríem cobert tot el terme municipal d'Ontinyent i estaríem ja d'expansió intentant conquerir els de Vallar. En seguida ens adonàrem que això no és possible i per les condicions del medi, però el que fem és crear illes amb les espècies que pretenem introduir en els llocs on que reunisquen les condicions apropiades i després la fauna ja s'encarrega d'estampar l'illa. I en aquesta estratègia no podem oblidar tampoc el paper que compleixen els pol·linitzadors, els insectes. Aquesta és una imatge d'una zona que va cremar en 1994 i avui en dia trobem argilagues, romanins i ja comencen a despuntar els pins. Molta gent no valora aquest tipus de vegetació. Considera que s'ha d'eliminar. Hi ha gent que veu una argilaga i se la imagina ja cremant-se. Resulta que l'argilaga està fixant el nitrogen i està millorant les condicions del sòl. Per tant, és una espècie que no podem menysprear. Però és que si ampliem aquesta zona veurem un xicotet d'arbocer. I per què apareix aquest arbocer? Doncs perquè un ocell posaria en aquesta branqueta d'aquest romaní i al defecar, en els excrements venia ja la llavor d'aquest arbocer. I aquest arbocer ha germinat gràcies a la protecció d'aquests romanins i d'aquests argilagues. I l'arbocer es farà gran i quan ombretge les argilagues i els romanins farà que a poc vagin retrocedint. Si eliminarem aquestes argilagues, estaríem evitant aquest problema. Doncs, zoocoria és el procés a través del qual els animals dispersen les llavors. Avui podem veure plàntules que han germinat de forma espontània, sense la nostra intervenció. I en el cas del freixe de flor, com que té una estratègia de dispersió anemòfora pel vent, parlem de vent d'esperança. Aquesta és la flor que podem veure en el mes de maig, dura només una setmana o 2 setmanes, i aquesta és la sàmara, és el fruit del freixe de flor. Les tasques de reforestació descansen sobre aquestes tres potes: el disseny, la planificació i l'execució. No podem descuidar cap d'ells. Hem de dissenyar les actuacions amb cap. Cada arbre que seca és un fracàs. Hem de dissenyar les actuacions per a que prospere el 100% dels plançons. I això és possible, és perfectament possible. Hem de tenir en compte la temporalització de totes les accions, d'on recollim les llavors, de la qualitat dels plançons que utilitzem, de les ferramentes. Terminalment prohibit portar aixades de casa. Hi ha gent que ve i diu: "Esta és l'herència del meu avi i esta aixada acaba molt". No, deixa de bobades, perquè això és una aixada per anar a l'horta, està bé, però en un terreny forestal s'ha d'utilitzar bones ferramentes. Doncs tenim un bon recull d'aixades. De fet, nosaltres hem fet reforestacions per a 80 persones. Avui són quasi 200 persones i jo m'he intentat per començar a repartir aixades i posar los a I després hem de tenir en compte com realitzem les flors, mig metre
ben grans i les plançons han d'estar dins del clot. No es pot plantar en superfície. Tot el que es planta en superfície acaba secant-se. I com que no teníem prou, vam dir, fa uns anys, anem a recuperar el peix, perquè és una cosa fàcil, i plantarem 4 peixos. Se'n va morir un i aquests 3 peixos estan funcionant perfectament. Com dic jo, en 3 llocs del món. Avui en monem algun d'ells. Este el visitarem, no este el visitarem, passarem pel costat. I, bueno, crearem, per a obtenir el peix, agafarem d'aneu estaquetes, i ces d'aneu estaquetes n'han prosperat un parell que les tenim en el l'hivern i res, les plantarem l'any que ve. I clar, és que a la zona que visitarem avui teníem un d'ells que era una meravella, malauradament va cremar en 1979 i com que no és rebrotador, doncs el perdrem. I avui en dia presenta aquest aspecte, avui ho veurem. I això en què es basa? Doncs aquest és un article del CIE que va aparèixer en 2012 en el Levante que parla precisament de la creació de nuclis de dispersió i reclam, que és el que fem. I aquest és un article de la revista Investigación y Ciencia que parla sobre els processos de facilitació. Espècies com les argilades faciliten que altres espècies més evolucionades puguen establir-se en el camp. I, bueno, fa 30 anys, quan l'Ajuntament d'Ontinyent organitzava reforestacions, utilitzava sempre el següent tema. Avui una bellota, demà una carrasca. Nosaltres, afortunadament, podem dir que fa 25 anys era una bellota i avui és un roure. I els roures van créixer i el bosc va tancar-se a poc. I podem ja caminar a l'ombra dels arbres. La nostra funció és crear bars per a la fauna, restaurants, estrella visita. Aquest és un aranyoner. Aquest aranyoner està desfet pels anys de sequera que hem passat i també per l'efecte d'un ramat de carn. Estos són fruits que ja produeixen els nostres arbres. També recuperem els colors perduts del bosc, les pinedes quasi que són monocolors, però nosaltres estem intentant recuperar tots aquests colors que perdem. Els aurons, enguany és apegat per ser grocs. Tots els aurons que tenim s'han fet grocs enguany. Però hi ha altres anys que es fan rojos. I, bueno, en l'estratègia que us he comentat hi ha 2 moments importants. El primer és l'establiment. Ara mateix estem treballant en 13 nuclis en zona forestal. I així tenim 11 d'aixòs nuclis. Per que feu una idea, caminant des d'ací fins d'ací podem tardar una hora, o des d'ací fins d'ací podem tardar hora i mitja. És a dir, estem parlant ja d'un espai de terreny considerable. I el segon moment important és el de l'expansió, quan els nuclis comencen a expandir-se. Quan això passa, sorgirà la màgia, serà espectacular, perquè el nostre treball és molt limitat, nosaltres podem arribar a llocs molt concrets, però quan la fauna es posa a treballar, els resultats seran espectaculars i els creixements i l'expansió serà exponencial. Hi haurà primer dispersions primàries i després dispersions secundàries. I la idea és acabar cobrint tot aquest espai. Si en 30 anys tots els col·lectius del País Valencià haguessin estat treballant d'esta manera, ara estaríem parlant d'un veritable moviment de recuperació del bosc autòcton. Però no fem tard, encara estem a temps. De fet, jo l'altre dia vaig visitar el treball que ha realitzat Ricardo i els companys a Canals i allí també tenen un bon nucli. I segur, sé que al barranc dels Horts hi ha roures plantats i segur que hi ha en altres llocs del País Valencià experiències semblants a aquesta. Doncs, aquest és un espai molt bonic per a nosaltres. Compartim amb els companys de Benissama. Des d'aquí podem veure Montcabrer, podem veure el de Micalet, podem veure el Montcabrer. Doncs, si la nostra estratègia funciona, doncs aconseguirem això. Que a poc vagin apareixent nuclis, vagin apareixent arbres així i allà.
és al·lucinant. Tenim centenars de marfulls que han terminat a partir de 6 mates només de mates. Però és que posteriorment plantarem 300 marfulls que avui en dia encara no produeixen fruit. Quan aquests 300 marfulls produeixen fruit, tindrem marfulls fins en la sopa. Doncs això és el que pretenem. Ja fa el cor, un poquet, i al final trobarem els arbres que nosaltres. I aquest treball és complementat amb el treball que fem en zona periurbana. En aquestes zones, que són més fàcils d'accedir, les utilitzem per a treballar amb xiquets i amb escolars. No té sentit anar amb xiquets a la serra, perquè és complicat a vegades l'accés. Doncs millor agafar aquestes zones que tenim a tocar de casa. Fixeu-vos este talús. Este talús està a l'entrada de l'Institut d'Estació d'Ontinyent. Esta foto és del 2012, fixeu-vos com hi era. Doncs estos xiquets, quan eren bebès, vingueren al nivell, en 2011, amb els seus pares, sembraren arbres. Tingueren 2 anys en el nivell, i després anem a plantar els arbres, i aquests arbres avui en dia presenten aquest aspecte. Tenim freixes i roures, ja alguns d'ells de 4 metres d'alçada. Aquí tenim la foto que delata a aquests inconscients. I bé, aquesta és la zona adjacent, la zona de l'estació. Aquí també tenim roures i freixes. Com no tenim prou, fa 2 anys convoiarem al grup d'escoltes del poble i vinguérem a plantar marfulls. I després el grup Màsters, que és un grup esportiu, doncs també va vindre a plantar marfulls. I allò està quedant-se molt bonic. Ho tenim a tocar de casa. I esta és la zona que us acaba de comentar i aquestes són altres 4 zones. I ahí hem d'afegir una 6a zona, que està al batall de la Pista. Tots estem fent amb escolars i amb grups de xiquets. I així també es produirà dispersió de llavors. Aleshores, des de la gestió municipal, és important que els jardins, que les rotondes, que qualsevol detall de terra siga ocupat per espècies autòctones, perquè poden servir de nuclis de dispersió. Doncs la zona periurbana, la zona forestal, entremig, barranc de Reixerí i el pla d'alarma de la nostra impulsió als veïns de Vallant. A l'inici dels 90 ens juntàrem i basant-nos en l'obra de Joan Jonó, l'home que plantava arbres, crearem un audiovisual de diapositives. Se passarem bomba en les fotos i aquest és un recull de les imatges d'aquest audiovisual. Aleshores, nosaltres el que pretenem és que aquesta història de ficció siga realitat. Aquest és el nostre viver forestal, es troba al vell mig del poble, avui no podem visitar-lo per falta de temps, però és un lloc encisador, és un lloc d'aprenentatge, un lloc de trobada i un lloc de joc per als futurs. I aquest és el moment futboler de la jornada. El Liverpool juga a l'Anfield i a l'eixida del camp, però this is Anfield i altres the dreams they call superheroes. Doncs el nostre viver és Butterfly Nursery where dreams become true. Perquè estem aconseguint, estem en realitat un somni. És molt complicat les restauracions forestals i nosaltres estem complint un somni. Pel que fa a la silvicultura, realitzem podes. Els arbres no necessiten ser podats, es poden sempre per consideracions humanes. En l'agricultura es poda per augmentar la productivitat. Una poda sempre ocasiona un dany a l'arbre. Nosaltres per què podem? Perquè plantem a l'ombra de pins. Quan els nostres arbres es fan grans, comencen a tropeçar amb les branques baixes dels pins i el que fem és podar aquests pins, perquè els arbres creixen sense restriccions. Podem malament, d'esta manera. Per què? Perquè això serveix d'escala per a pujar a l'arbre. I no és problema perquè aquest arbre més tard desapareixerà.
d'alçada, altres a 3 metres, i el que intenten és reproduir situacions que es produeixen en boscos madurs. D'acord? Nosaltres prefereixen el mateix, deixar troncs drets, deixar troncs abatuts, per a que un arbre així lleva una sèrie de processos al·lucinants. Primer entren insectes que s'alimenten de fusta morta, que no afecten els arbres vius, i en les galeries que realitzen després són ocupades per vespes, que després fan la guitza de la processionària, etc. I aquest és un grup de freixes que tenim nosaltres, deia que hi ha un pi, i este també està sec, que haurà poc, ha de ser poc, i este està aïllat, aquest també està condemnat, i a poc a poc tots els arbres aniran desapareixent. Pel que fa a les espècies exòtiques invasores, estem treballant en un barranc en el qual pretenem eliminar Robinia pseudacàcia i Ailanthus altíssima per afavorir una comunitat de roures de fulla petita i de cerveres. També hem introduït altres espècies. I aquesta és l'última mesura de restauració que estem implementant, suport a la fauna, instal·lació de caixes nius per a espècies insectívores que requereixen cavitats per a fer els seus nius. Clar, les pinedes tenen dos problemes. Per una banda, ofereixen poc menjar. Per altra banda, els arbres, en el seu creixement, no creen cavitat on després d'aquests arbres, aquests ocells puguen fer nius. Per tant, és necessari instal·lar aquestes caixes per a oferir aquesta possibilitat. I les caixes, els caletets, es col·loquem en llocs tan bonics com este. Vull passar pel costat d'esta caixa. Tenim caixes de 5 tipus diferents, tenim 2 caixons per a mussols, i després tenim caixes per a raspinells, que són aquestes. Els raspinells realitzen els nius en l'espai que es crea quan l'escorça de l'arbre es desprèn. Tenim caixes per a palputs, per a coitots i per a paris. Aquestes són imatges de setembre, quan realitzarem la revisió de les caixes. Una vegada a l'any, després de l'època de nidificació, obrim les caixes i a partir dels indicis que trobem, intentem esbrinar l'ocupació d'aquestes caixes. Els resultats són bons, la majoria de caixes estan ocupades. Ara bé, totes per la mateixa espècie, per tot estiu. Jo espero que amb el temps, conforme vaig apodrint-se la fusta, acaben ocupant aquesta àrea altres espècies d'ocells, com palpuls, etc. I per a donar a conèixer el projecte, fem visites, com la d'avui. Així que s'ha passat molta gent, Agró, membres del CIE, aquí tenim a Pep Nebot, que és subdirector general de Medi Natural. Aquí tenim a Patricio García Fallos, que treballa en el CIDE. Aquesta és una visita del 17 de novembre, érem 44 persones. Clar, quan anem, aquesta és del 30 de novembre, una reforestació amb el grup d'escoltes Osiris de Benimantell. I quan passegem, és molt evident les dades de felicitat. Això, avui en dia, ho anomenen banys de bosc. De fet, avui havia de vindre Vicent Ordat, d'Alzira, que han muntat una empresa per a fer banys de bosc, fer ioga, en el bosc, etc. Finalment no puc vindre, però resulta que quan anem al bosc ens trobem bé. I també fem, quan podem, articles a la premsa, com les persones de Pilar de Marnes. Hi ha un blog, que es diu Recuperació Cultural Mediterrània, que comentant totes altres coses que està per acabar. Fem presentacions a Manuel, a Guillem, al Centre d'Educació Ambiental del País Valencià, a la Marga dels Moros, a un col·legi, per tant. Aquesta és de fa 2 setmanes, a l'Institut Treball, al número 25 de Misericòrdia. 100 alumnes vingueren a plantar arbres. Hem participat en reportatges de la tele, que
amb els companys de Salut Digital fa any i mig. Utilitzem les xarxes socials, canal de YouTube, el perfil de Facebook que jo coneix a la ràdio, el meu personal, Ferran Bosguiu, i des de fa poc al Twitter. El Twitter és divertit, Jo us animo que participeu. Però no em deixeu sols, Que el món és una jungla. Bueno, jo estimem que en 30 anys haurem gastat 12.000 euros. No dic 9.000 euros, però uns 12.000 euros. Jo penso que 12.000 euros és de risa, no? Per a els resultats obtinguts, 12.000 euros no és res. En 30 anys. Així que nosaltres el que volem, a partir d'ara, és, com que tenim moltes ganes de plantar arbres, és que les administracions, les diferents administracions, ens ajuden. D'acord? Avui, així falta la Diputació de València, però bueno, anirem darrere i ho aconseguim. Bé, agrair la participació de l'Ajuntament d'Ontinyent, que ens enviés un vehicle 4x4, la parròquia de Santa Maria, perquè el Viver es troba en instal·lacions de la parròquia, i Caixa Ontinyent, que ens ofereix aquest espai, i també aporta, són 1.800 euros anuals, que reparteixen entre totes les línies de treball de l'art. Així que nosaltres rebem uns 400 euros a l'any. Bueno, quan és necessari, l'Ajuntament ens cedeix una cuba i anem a regar. Regar no suposa tirar 2 litres. A cada arbre s'ha de tirar un mínim de 20 litres. L'aigua pesa. Això és de fa 3 anys. Mobilitat em pensa que van ser 9.000 litres d'aigua, se suposa 9.000 quilos que s'han de transportar. I bé, nosaltres tenim la sort de comptar amb molts amics, així falten entitats afegint i més que col·laboraran en el futur, i la gent és important. Sense nosaltres, tot això dels anys, Armand estava, però clar, avui, tot entre tots, al final acabem reunint-nos, no? I trobant una altra vegada. Però fa 2 setmanes tornaven a vindre uns trastos. Al mínim que el descuidaves estan tirant deixalles de tot tipus, però bueno. Eixe dia, ells no ho saben, però els enviaren un míssil directe a la seva consciència. Allò que feren se'ls va quedar gravat. Bueno, els xavals quedaren molt contents i l'endemà a l'institut reconegueren que ho passaren molt bé. I, bueno, nosaltres fins ara hem treballat de forma sense permisos i tal, i a partir d'ara hem de regularitzar la situació a través d'acords de conveni de custòdia. Un amb l'Ajuntament d'Ontinyent per a gestionar part de la finca de Fuset, que ja estem elaborant, i l'altre per a gestionar l'Alt del Corso, que és el que visitarem avui. El pla de gestió estem redactant-lo, així que en les properes setmanes hi serà a la llum. I què farem en l'Alt del Corso? Mireu, fem, perquè en els 3 cabassos, fem que resulta al plantar un auró. Per què? Estem actuant en una àrea recreativa i fa 30 anys qui gestionava l'àrea recreativa considerava que tot el fem que es replegava s'havia de colgar. I nosaltres ara anem a plantar arbres i anem traient fem. Doncs, bueno, com no teníem prou feina, ara es toca. Però no només això, és que encaixat en el barranc tenim un dipòsit enorme de fibrocement, que a saber com traurem això. És que la jugada ens pot costar 5.000 o 10.000 euros perfectament, perquè el barranc està ja a mateta cagat. I allí hi ha un paellet. Bueno, això és un anacronisme. Els paellets en àrees forestals han de desaparèixer. Doncs la primera idea era derrotar-lo i un amic diria, no, tapieu-lo, fem un forat així enmig, així al lateral, i serà una casa per a morsígols. Perquè no sigueu d'ací, amb morsígols la pata penada. Per tant, així anem a crear la casa rural dels morsígols. I és els lavabos que estan tapiats
I així, això serà l'hotel rural dels Amossos. Que som poqueta cosa, però tenim molt de poder. I si ens agotem, doncs podem aconseguir molt. Aquest és el cartell que estem utilitzant per a promoure la campanya de reforestacions actual. Aquest és un dels eixos que tenim. Bé, a les reforestacions venen grups nombrosos, grups petits, moltes famílies. Portem 429 plançons plantats des d'octubre, una xifra espectacular per a un col·lectiu com el nostre. Hi han participat 255 persones. I aquestes són les espècies que hem utilitzat. I arribem a l'últim punt, sobre incendis forestals. Clar, quan es produeix un incendi forestal, molt ràpidament passem del verd al negre i sobretot ens captiva el silenci. Quan anem a la zona recentment cremada, el que més crida l'atenció és el silenci. Bé, doncs la vegetació i la fauna es recuperaran en seguida. Hem de tenir un poc de paciència i flora i vegetació es recuperaran en seguida. Hem de focalitzar tots els esforços en mantenir el sòl, en protegir el sòl, que és l'element més important de tot el sistema. I per a protegir el sòl diem no rotund a l'extracció de fusta cremada. Esta és una imatge d'una càrcava en la zona afectada per l'incendi de Cedelles, si no m'equivoco, en 2012. Esta és una via d'extracció de fusta. L'incendi va ser en juny, es va treure la fusta en seguida. En setembre, una vesprada de setembre, caigueren 60 litres per metre quadrat i aquesta precipitació va provocar aquesta càrcava, que tenia un metre de profunditat. Jo no he estat en la zona, no sé si s'ha actuat, però si no s'ha actuat, aquesta càrcava continuarà sent activa. Per què es va produir aquesta càrcava? Perquè aquesta zona s'assenta sobre margues. I una cosa està molt clara, atenció als sòls erosionables, fàcilment erosionables, les margues i les arenisques. Aquesta extracció de fusta no s'hauria d'haver produït mai en la vida d'aquesta zona. Aquesta és una imatge més recent de la zona afectada per l'incendi de Beneixama i és la zona de propietat de la Generalitat. I l'incendi és en juliol i en seguida una empresa que estava treballant allí es dedica a retirar la fusta. Doncs aquestes situacions no s'haurien de viure mai en la vida. Retirar tota la fusta, això és algo que sembla mentida que avui dia, en el 2020, es continua produint. Perquè els arbres són tan importants que inclús quan són morts són importants. Perquè suposen posadors per a la bifauna i els ocells, quan es posen en les branques, al defecar, s'està facilitant l'expansió de llavors. Si retirem aquests arbres, estem impedint aquest procés, que és cabdal de vital importància per a la recuperació cultural del terra. És més, perquè sempre ens diuen la fusta cremada suposa una amenaça, un risc fitosanitari per a la massa viva. I això no és cert, perquè els insectes que s'alimenten de la fusta morta no s'alimenten de la fusta viva. En tot cas, hem de vigilar els arbres parcialment cremats que han quedat en el perímetre de l'incendi. I això sí que cal eliminar-los o almenys cal supervisar-los, perquè sí que poden suposar un focus de plagues d'escolites, com el Tomicus destruens o el Tomicus erosus. Però aquesta empresa, que és una UTE, que s'anomena Integra Fuel SL, integrada per vells coneguts com són Moixent Forestal, Montroio Industrial i Bioenergia del Carroig, tenen tant de gust treballant que inclús aquest pis estava verd, però no només això, comptava amb una marca d'un PR. Els PRs han estat marcats per gent que estima molt el territori i s'ha fet amb moltíssimes coses. I tallaven el pi i perquè no tenia la marca amb la motosserra intentaven desbordar-la. Això és malícia.
que ja els coneixem tots. No a les reforestacions post-incendi. La bona voluntat no és suficient. Tots els arbres que es planten ahir es moren, tots, perquè els arbres necessiten protecció. I quan entrem en una zona cremada, estem interferint en el procés de regeneració natural, perquè estem trepitjant el territori, el sòl, i estem trepitjant el banc de llavors. Mai s'ha de plantar arbres en zones cremades. I aquesta és una notícia del 8 d'octubre del d'any. Un grup d'ecòlegs demana a la Unió Europea que no es reforesten zones cremades i que no s'estraga la fusta cremada. I no el pastoreig. Aquesta notícia és real. Després de l'incendi d'Andilla, el 2012, Andilla i Alcuca regeneraron el monte quemado con el pastoreo. Que el paper és molt sofrit, ja ho aguanta tot, però com és possible? I, com he dit, la clau està en el sol. I quan es produeix un incendi forestal, la calor fa que els compostos orgànics del sol es transformen i taponen els polvos i el sol es fa hidròfug i fa que l'aigua no penetre. I això augmentarà l'escorrentia. D'acord? Aquest fenomen dura sobre 4 mesos, 4-5 mesos després de l'incendi. Després de l'incendi, aquests 4 o 5 mesos són vitals, són superimportants i s'ha d'actuar molt ràpidament. Amb mesures, aquestes són fotos d'Austràlia, que són les Outeues, d'Artemi. Aquesta foto és de Canàries, aquesta és de Navadón, aquesta és d'Alcoi. És una problemàtica que s'estén a nivell mundial. No depèn del color polític del govern, de tot. Tots s'està passant. I s'ha relacionat amb les relacions amb les activitats humanes. D'acord? Tenim incendis forestals de la mateixa manera que tenim rius amb aigua contaminada, l'aire contaminat, estem afrontant una multicrisi ambiental. D'acord? I quan siguem capaços de resoldre aquesta multicrisi, desapareixeran els incendis. O tindrem incendis dins d'una taxa que siga raonable. Aquesta foto és curiosa, es troba a l'inici del referent de Borrell, en Gandia, sobre una pedra, sobre una columna d'1 metre de sol. Això fa pensar que al voltant d'aquesta pedra, tot això abans estava cobert per sol. Sol que hem perdut al llarg de centenars i centenars d'anys. I què hem de fer? Doncs protegir el sol a través de coixinats de palla. Aquesta és una experiència liderada per Jorge Matall Solera, o Jorge Solera Matall, en Alcoi, en Sant Llecent. I en les torrenteres per feixines, per a intentar retenir els materials que arrosseguen les escorrentines. I a altres arbres, sí, però només els que estiguen a la vora dels camins i a prop d'infraestructures, la caiguda dels quals pugui ocasionar danys a persones. Com he dit abans, no existeix risc fitosanitari. Aquesta és una imatge, no sé si és del Tonicus o del Protonicus, és un animalet autòcton que s'encarrega de fer desaparèixer els arbres debilitats. En una massa forestal, si en aquells arbres que estan debilitats va este bitxet i se'l carrega. Com passa amb els lleons, que s'encarreguen de menjar-se les gaseles més dèbils. Clar, en una situació en què de sequera, el bitxet li guanya part del pi i es podeixen deixar portar-les com la de pla. Aquestes són afirmacions que nosaltres no compartim. La serra està bruta, la vegetació no productiva que s'ha d'eliminar. Cada planta que existeix compleix amb la seva funció i no podem fer-la desaparèixer, no hem de menysprear-la. I els incendis s'apaguen durant l'hivern, tampoc compartim aquesta afirmació. Aquestes dues afirmacions són respostes simples que intenten solucionar problemes complexos en un món complex. I aquesta equació no quadra, no lliga per cap costat.
Nosaltres hem d'aplicar el paradigma de la complexitat. Vivim en un món complex, per tant, les solucions que hem d'aplicar han de ser complexes. La solució als incendis forestals no podem parlar d'una única solució, sinó hem de parlar d'un ventall de solucions. I, bueno, Ramon Folch i Guillem ho diu molt clarament. Eliminar la vegetació de forma massiva és un esforç titànic, inútil, antiestètic i contraproductiu. Recordeu que el bosc és un ecosistema, el 70% de la biomassa de tot el sistema es troba en el subsol, nosaltres no ho veiem. I la veritable destrucció dels ecosistemes forestals no són les incendis forestals. Són la construcció, l'urbanisme abusiu, on tenim molta experiència, perquè tenim 5.000 cases fora d'ordenació urbana. I això ocasiona uns problemes brutals per als municipis. El futur, la gestió dels municipis en el futur serà complicadíssima per culpa de 40-50 anys de desgavell urbanístic, de pitorreo. La construcció d'infraestructures, la mineria a cel obert, la pluja àcida, l'ús de vehicles a motor, l'utilització de ramats. Aquestes cabres blanques, són de la replana. Aquestes cabres estan dedicades a pasturar en les àrees tallafocs, però la realitat no és això. Les cabres campen a Suranxa. Fa 2 setmanes les vas trobar en l'àrea recreativa de Gamellons, però no passa cap tallafocs. L'altre dia estava prop de la microreserva de flora de la penya dels Gavilats, allí tampoc hi ha tallafocs. Les cabres continuen fent el que fan ara. Clar, en la replana teníem un carrascar incipient que podia guanyar-li la partida perfectament al pinar, a la pineda. Què passa? Que fa 20 anys arribaren aquestes cabres i estan impedint aquest procés. Perquè les cabres no es mengen els pins i sí que es mengen les carrasques, els càrrecs, se ho mengen absolutament tot. I les carrasques acaben així. No és que muiga la carrasca, perquè l'arrel continua viva, però estan impedint que la carrasca pugui guanyar la partida al pin. I estem parlant d'una zona que per a mi és dels millors enclaus forestals que tenim. Si hi han d'haver ramats, aquests ramats han d'estar en la interfície urbano-forestal i mai han d'estar al vell mig de les millors zones forestals. I quan hi ha ramats, els ramats han de ser gestionats per pastors autèntics. No pot ser que des del bar el pastor controle a més de 1.000 cabres que hi ha ara en la serra. I tot no és només això. Aquestes cabres, fins fa 2 anys, ocuparen aquesta zona. Fa 2 anys es va construir un estable, que penso que hem pagat entre tots, no ho sé, demanarem la informació de si no res, i ens han deixat com a regal un abocador en l'alt del Moro. Un abocador que inclús té, això tot apunta a ser fibrocement. I, bueno, en aquest cas, per així hi anava una ratlla de demarcació comarcal o no sé què, i per allà anava el tallafocs. El tallafocs és una infraestructura de recolzament als mitjans d'extinció. És a dir, un tallafocs no para, no impedís que passi el foc. És necessari que hi hagi gent intentant frenar el foc. D'acord? Clar, així en aquesta zona mai apareixerà una brigada. D'acord? Considereu que s'han detectat bots de foc de fins quasi 1.000 metres en la zona d'Alcocebre. No sé cap on de temps. El foc no es transferís, la calor no es transferís només per conducció, sinó que el foc va botant. Per tant, discontinuïtats com aquestes no funcionen sempre. És necessari que hi hagi una brigada
recolzant-se. I la prevenció d'incendis per a nosaltres tracta de vertebrar mesures com aquestes, que en la majoria dels casos són mesures que es troben molt allunyades de les pròpies masses forestals. Lluitar contra els incendis forestals no significa eliminar vegetació. En alguns casos és possible, però no podem agafar com a base eliminar la vegetació, sinó que hem de treballar en l'educació ambiental per a canviar costums, hem d'ordenar el territori. Amb els incendis forestals passa el mateix que amb les inundacions. D'acord? Sempre ha plogut així d'esta manera. Si hi ha zones que s'inunden i hi ha gent que té un perjudici, és perquè s'ha construït on no tocava. Doncs nosaltres, en els últims 50 anys, hi ha gent que se n'ha de viure al vell mig del bosc. I això no és convenient. Regulació d'usos, pensant pel tema de les penes, vigilància dissuasòria, valorització dels ecosistemes forestals a través del pagament de serveis ecosistèmics, augment de la resiliència i utilitzar instruments sancionadors efectius, perquè la faça la paga. I ja per acabar, planifiquem l'activitat d'avui. Este és el poble de Fontanars. Per accedir al punt on començarà la marxa a peu, hem d'agafar la carretera de l'Ombria i deixarem els cotxes així. D'ací al poble hi ha aproximadament 3 quilòmetres. Este punt, perquè us feu una idea, així comença l'altiplà dels Alforins. Però nosaltres anem pujant i arribem, quan eixim d'esta pineda, ens trobem una plana. Doncs, després d'ahir, hi ha uns 200 metres i ahir hem de deixar el cotxe. Este és el punt de la carretera. Els cotxes s'han de deixar al llarg del camí. Així es poden deixar cotxes i així es poden deixar cotxes. Però no podem transportar molts cotxes. Ara, Marc Torró, que està així, s'encarregarà d'organitzar els cotxes. Ell, per exemple, té 5 places buides en el cotxe. El que es tracta és tots els que hem vingut al cotxe, que parlem amb ell amb la intenció d'anar omplint cotxes. D'acord? I aquest és el recorregut que farem. L'autobús ens deixarà així, aniré caminant per aquest camí, Quirozano, i arribarem a la Font de Gamellons. En la Font de Gamellons continuarem fins a la Font del Nano. En la Font del Nano visitarem el nucli de dispersió de cas, tot està aquí. I després tornarem per aquest altre camí, per aquesta sendeta molt bonica, visitarem el barranc de l'Arcada, visitarem la Carrasca Gran i tornarem al punt on ens agafarà l'autobús. D'ahir anirem a la ciutat de Tafiel i dinarem. Està clar el recorregut, no? Bé, doncs ara li donem la volta al servei perquè anem a fer l'itinerari al contrari. D'acord? Entrem per així, treballarem pel barranc de l'Arcada i visitarem primer el nucli de dispersió de cas. Així que qui tinga pressa, després de visitar això, se'n torna a casa. I després continuarem fins a Font de Gamellons, etc. Aquesta és la visió, barranc de l'Arcada. Si algú no ha tingut prou la xerrada d'avui, el dissabte que ve donaré una xerrada en el Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna, gràcies a la intermediació del Manel Gómez Siscar, que és regidor de Sostenibilitat de l'Ajuntament de Benifairó de la Valldigna, en un acte que organitza la Mancomunitat de Municipis de la Valldigna. Ja per últim, ara no hi haurà torn de paraules. Jo ara lliuraré uns obsequis que tinc preparat i després de lliurar els obsequis se n'anirem, agafarem els cotxes i els autobusos i se n'anirem on us he dit. Els autobusos, quantes places hi ha lliures? Jo crec que hi ha 10 places lliures en autobús. 10 persones poden anar amb els autobusos. Els autobusos es troben en la plaça que hi ha darrere de l'Ereta, on està el local de la comparsa Mudéjares. D'acord?
Hi ha que eixir a l'esquerra i primer carrer a la dreta i ahí trobareu la plaça. L'autobús tornarà a Ontinyent, sí. I un momentet, jo... Bé, com a record de l'activitat, doncs lliurar a la regidora Nasayo Gandia Boronat el quadre. Aquest altre, Natàlia Anguils, ha arribat? Sí, estava darrere. Com que volem que la proposta es discuta, deures per als representants del govern, un exemplar del bosc protector de Ricardo Almenar, perquè no se'ls oblide. És més, en les properes setmanes estarem ahí, insistint. Fran. Artemi. I ja per últim hem fet un xicotet detall a Rafa Cambra i ja Pilar no ha vingut, no? Doncs estos es donen entre la Pilar, la Javier i l'altre... Una cosa, després del dinar hi haurà sessió de micro obert per a que digueu la vostra, per a que parleu sobre les impressions de la jornada, d'acord? Per a que parleu sobre cabres, sobre cremes prescrites, sobre pagament de serveis i ecosistemes i també, paral·lelament, hi haurà una càmera per a... Estem gravant un documental que representa els 30 anys de treball de la REP. Hi haurà una càmera per a que digueu la vostra impressió sobre la REP. Així que moltes gràcies. Jo simplement dir una última cosa, i és que tenim molta sort de viure, d'haver nascut on hem nascut. La gent del món no pot dir el mateix. Així que aprofitem per tindre vides plenes, per canviar el món, aquelles coses que no ens agraden, i tenim tanta sort que tenim temps per a decidir quins arbres volem que tinguem el nostre poble. Moltes gràcies. Omplir cotxes, gent que vulgui